Bé, hola a tots i a totes. Avui estem un altre any més a la Biblioteca Carles Morató i avui ens acompanya la Càtia, la guanyadora del concurs del programa de Festa Major d'aquest any, el 2023. Què tal, com estàs? Molt bé, gràcies. Abans de començar amb les preguntes, potser hi ha algú que no et coneix, per tant, si et vols presentar, la càmera és teva. Jo sóc la Càtia Prat, sóc fotògrafa i creativa. I no sé si explicar més coses o poder anem per les preguntes i així vaig explicant una mica més. Si vols anem per les preguntes i si al final vols explicar alguna cosa més, doncs comencem. Quants anys fa que et dediques a la fotografia? Doncs em farà 12 anys fa. Suposo que, com tots els fotògrafs, des de petita ja vas tenir una càmera per casa. Quan vas veure que la fotografia podia passar de ser un hobby a ser la teva professió? Quan vaig veure? Bueno, va ser... És que no sé, va ser una mica innat, perquè ja de petita, quan el típic que vas a viatge amb els teus pares i comences a fer fotografia i veus que t'agrada, llavors, i per tu és com una eina per expressar més coses. I quan vas acabar, quan acabem els estudis que tens de decidir què vols fer, la fotografia era una de les branques que em tibava més per a nivell d'expressió, de tot el que podia explicar a través d'ella, que llavors era analògica, que no era digital, que jo tenia, jo revelava a casa i tot plegat. Llavors, no et sabria dir quin punt concret, però va ser quan canvies quan tens de decidir què vols fer. Abans de ser fotògrafa, vas treballar d'alguna altra cosa? No. No, ja directament enfocada cap a la fotografia. Sí, sempre he fet fotografia. D'acord. Portes 12 anys, has dit? Sí. Suposo que amb aquests 12 anys has anat provant coses, però amb quin estil de fotografia et caracteritzes més? A mi la quina m'agrada més i la quina penso que em deixo anar més és amb la fotografia de retrat artístic. Tot i que jo faig molta fotografia per dona emprenedora, i llavors, com que jo també simpatitzo molt, perquè com que jo també soc emprenedora i llavors tinc molta afinitat amb totes les dones que fotografia m'és molt fàcil. I no t'has plantejat obrir-te cap a noves propostes o nous projectes com, no sé, bodes o paisatges? Això, per exemple, en fotografia de boda ja ho havia fet anys enrere, jo havia muntat una botiga aquí a Solsona, tot i que m'agradava molt, vaig preferir no continuar, tot i que de vegades hi ha gent que sap que em faig, llavors em venen a tocar la porta i els hi faig, però últimament m'he decantat molt més per treball més tu a tu, més personal i sobretot per dones emprenedores. Sempre has treballat aquí a Solsona? Sí, podríem dir que sí. T'has presentat a algun concurs de fotografia? Sí, a un concurs que era a nivell europeu aquest any passat i vaig quedar com a finalista amb una fotografia de retrat. D'acord. Què vas estudiar per acabar sent fotògrafa? Vaig estudiar a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya a Barcelona, em vaig treure la diplomatura i vaig fer una especialització de moda. I et continues formant o ja està? Sí, contínuament, sí. A més, clar, com que també, a part de fotògrafa, jo també he estudiat disseny gràfic, llavors per això... Ara hi arribarem. I em continuo formant constantment. Ara, per exemple, ara hi ha el Photoshop Beta, que hi estic investigant i a nivell artístic també és molt guai. Estic en molts grups d'emprenedores, que va molt bé, el fet de treballar una persona sola, de vegades t'estanques, llavors és molt important obrir-te i vaig... Aquest grup en concret és a Berga, vull dir que em moc bastant. Vas movent, perfecte. Avui en dia tothom amb un mòbil es creu fotògraf. Creus que el paper del fotògraf amb càmera acabarà desapareixent? Jo penso que no, perquè tu pots fer una bona foto, però... No ho sé, jo penso que no, jo vull pensar que no. D'acord. Doncs ara que et coneixem una miqueta més, anem a parlar del programa de Festa Major. Què et va portar a presentar-te en aquest concurs? Bueno, feia anys que m'hi volia presentar i fa 2 anys vaig decidir que, prova-ho, perquè a més també el tema disseny, com he dit abans, jo he fet disseny gràfic, m'agrada molt i moltes vegades faig coses per mi i no ho sé,
no ho sap molta gent, però també faig coses per clients, no? Perquè el que ensenyo més és el tema fotogràfic. No? Llavors vaig dir, va, doncs aquest any provo de presentar-t'hi. A més, em feia il·lusió, no? Vull dir, perquè també és de Solsona. Entenc que era el primer any que t'hi presentaves. Sí. D'on va sorgir la idea? La idea va sorgir de... No sé ben bé d'on, però bueno, aquí a Solsona, a moltes de les cases del nucli antic hi trobem rajoles hidràuliques o establiments, no? Casa Droguenou, per exemple, n'és un, i vaig pensar que les rajoles eren un motiu important, no? Perquè en aquestes cases i en aquests racons del nostre poble hi han passat moltes coses. Llavors aquí ho vaig unir amb els colors dels nostres gegants, i cada rajola està representada amb aquests colors, el gegant vell, el gegant vell, el gegant jove. Ara també ho has dit i en moltes entrevistes també parles de rajoles hidràuliques. Per qui no sàpiga què és, podries explicar així ràpid què és una rajola hidràulica? A l'època després de la guerra, ara no sé si ho diré ben bé, però després de la guerra va sorgir l'època de l'esplendor i es van ficar de moda, com a totes èpoques, aquest tipus de rajola. Llavors, en moltes cases es van començar a ficar. Per això vaig pensar que, com era l'època de l'esplendor, també anava molt lligat, que la festa major és esplendorosa. Llavors també ho vaig lligar en aquest sentit. Ara has dit que cada rajola s'identifica amb un gegant pels colors. Em podries dir així ràpid el gegant? Aquest és el gegant vell, aquesta és la geganta jove. Ai, no, perdona, la vella, la jove, aquesta també és la jove, aquest és el gegant jove, aquest també, és a dir, els verds més pujats són els... Sí, bueno, jo perquè ho sé veure molt ràpid, espero que la gent també ho sàpigui veure quins són. Perfecte. Clar, t'hi vas presentar l'any passat. Sí. Què vas pensar quan et van trucar per dir-te que havies guanyat amb el teu disseny de l'edició passada i que aquest any seria el cartell? Em va sorprendre. Sí, no m'ho esperava, Sí, molta il·lusió. Amb quin programa has creat el cartell? Amb Illustrator. Ha estat fàcil? Com que ja vas estudiar disseny ja devies tenir coneixement. Sí. La teva idea és tornar-t'hi a presentar... Pot ser. O en algun altre concurs de disseny? Sí, pot ser que sí. Sí, perquè és que, a part, independentment, jo també com a freelance treballo per una agència de Berga que fem logotips i identitat de marca i llavors, ara compagino fotografia amb disseny. D'acord, doncs fins aquí les preguntes. Moltes gràcies per haver vingut. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies també a la Biblioteca Carles Moretó i que passeu una molt bona festa major.